11 de setembre és la Diada Nacional de Catalunya. Però sovint es presenta com el dia de la derrota. No ho és. Al setembre de 1714, Barcelona cau davant les tropes borbòniques. Les institucions catalanes, les lleis pròpies i l'ús oficial del català desapareixen per decret. Però 300 anys després, la llengua sobreviu. Les institucions han retornat. La identitat continua viva. Una nació que resisteix durant 3 segles no ha estat derrotada. Cap nació completament derrotada subsisteix 300 anys mantenint la seva llengua, la seva cultura i la seva identitat diferenciada. La Diada és la data d'una batalla perduda. Però és igualment, i sobretot, la data d'una resistència que 3 segles de pressió no han pogut apagar. Segueix Cat Futur.